Benvinguts de nou a tots en aquesta nova entrega de Cròniques de Xandrila. Aquí un cop més el meu company Chas Vader i jo mateix Tripijoc. Primerament, agrair-vos a tots els vostres comentaris, visualitzacions del primer vídeo que vam entregar. La veritat és que estem molt contents i feliços de l'acceptació que vam rebre i sobretot això, subscriure't, feu comentaris que al final ens ajudaran a continuar alimentant el contingut del programa. Bueno, en primer lloc, dir-vos que és veritat, se'ns en va anar una mica de la mà, se'ns va extendre més del compte. No era la intenció, al final els programes que volem fer seran com a màxim d'una hora de durada, però bueno, amb aquell primer episodi ens van permetre el luxe d'extendre's una miqueta més. Vale, per aquest segon programa teníem la intenció de fer 4 seccions. Al final, com que n'hi ha una de bastant heavy, anem a dir, preferim dividir el programa amb 2 episodis diferents. Llavors, per al dia d'avui us portem una entrevista en exclusiva, la primera entrevista d'aquest al nostre canal, i una entrevista que realment ens fa especial il·lusió. Així que, sense més dilació, passem a l'entrevista. Doncs bé, benvinguts a tots en aquesta primera entrevista al canal. De fet, una entrevista que ens fa especial il·lusió per ser la primera i sobretot pels convidats que tenim avui aquí, ni més ni menys que els fundadors de la Lliga Catalana de Star Wars Unlimited. Obi, Carles, benvinguts al programa i gràcies per haver accedit a aquesta entrevista amb nosaltres. Bona nit. Bona nit. Bona nit. La intenció és que l'entrevista la centrarem en 5 blocs diferenciats, d'acord? Primer parlarem una mica els orígens i motivació de la Lliga, el funcionament de la Lliga com a tal, els objectius i comunitat que teniu, els reptes de futur que us heu pogut marcar i després farem un bloc final una mica més on explicarem alguna anècdota que hagueu pogut viure o algun comentari que vulgueu fer a aquells jugadors que encara no són jugadors de la Lliga Catalana de Star Wars. Bé, abans d'iniciar l'entrevista, si poguéssiu explicar-nos una mica alguna curiositat vostra, com vau iniciar-vos al joc i per què us agrada Star Wars Unlimited o Star Wars en general, si vols, Obi, tu mateix. Vale, començo jo. Bueno, primer, hola a tothom que ens escolti. Vale? Tothom em coneix per Obi, el mundillo aquest friki de tota la vida, abans quan jugava a Magic i d'altres entorns, però el meu nom és Víctor. Al final contesto tant a un nom com a l'altre. Vale? Llavors, si algú em diu Obi al carrer, segur que m'agiraré, perquè som molts i molts anys que la gent em coneix amb aquest nick. Vale? De fet, el tema de començar Star Wars, molt fàcil. Jo he sigut jugador de Magic 25 anys, vaig començar cap al 94, diria, més o menys. I una mica cap allà al 2019 ho vaig vendre tot, vaig decidir que ja n'hi havia prou, i sort, perquè abans de començar amb totes les mandangues que ja era de Bob Esponja, Spiderman i companyia, que sincerament suposo que m'haguessin fet fora en aquest moment, vaig decidir deixar el joc. I casualment va sortir un TCG de Star Wars i dic, ostres, no puc enganxar-me a això, no debo. I vaig començar a típic, me compro la baralla aquesta bàsica del Vader i del Luke, a veure què tal. I bueno, 54 showcases després, aquí estic. Déu-n'hi-do, 54. A veure, les 18 de la primera... Bueno, 16 més 2, en realitat. Les dos... Les dos també de... No les tinc aquestes, estaven en pendientes de... I tu, Carles, et pots presentar una miqueta perquè et conegui la gent? Sí, jo em dic Carles, també vaig començar una mica, de fet, ens coneixem de l'època dels inicis de Magic 94-95. Jo ho vaig deixar abans que ells. I, bueno, després de molts anys d'estar desconnectat del món dels CCGs, no se'm va ocórrer una altra cosa que
obrir una botiga de cartes de TCGs. I al cap d'un temps vaig veure això, doncs, que sortiria un joc de Star Wars, sempre és un món que m'ha agradat molt, i vaig dir aquest sí o sí i enganxaré. I realment aquí estem ben enganxats. És molt bon joc. Jo que porto molts anys jugant a TCGs, realment la mecànica està molt ben feta, l'ambientació del joc, bueno, tenen lore i tenen el que vulguin per fer-lo durar temps i a veure si el fan durar. La veritat que sí. I res, aquí estem. Sou tots dos de Girona, o prop de Girona, d'algun poblet de per allà, oi? Som veïns de Girona, estem jo pegat, que estic aquí a Salt, estic al costat, i el Carles una mica més lluny només. 5 minuts més lluny. Molt Vull dir bé. que no, allà mateix. Perfecte, doncs amb vosaltres dos aquí al programa doncs omplim tots els racons de Catalunya. Tenim el Roger de Lleida, jo de la província de Barcelona, companys de la província de Tarragona i vosaltres omplint el cupo de Girona, així que mira, tot complet. Jo de Lleida i a sobre m'hi han fet fora, perquè ara he vist la província de Tarragona, és a dir, que sóc un desertor. De mal en pitjor, eh? Sí, ja només me cal anar a la província de Barcelona. Bueno, ara sí, anem a començar amb el que és pròpiament l'entrevista. Com hem dit, la dividirem en 5 blocs. El primer, que serà orígens i motivació, i la primera pregunta és com i per què neix la Lliga Catalana de Star Wars Unlimited? Agafo jo, Carles, que aquesta crec que és per mi. Sí. La culpa és totalment meva, vale? Tot s'ha de dir. Jo, al principi de jugar a Magic, doncs, sempre he tingut aquestes ganes de fer alguna més i vaig començar muntant torneigs de Magic. Llavors, a cap d'un temps, els tornejos aquests esporàdics van acabar convertint-se en una lliga de Magic a nivell de Girona, una mica emulant poder la coneixeu, la Lliga Catalana de Legacy, que hi havia fa uns anys a Catalunya donant voltes. El que passava, jo era una persona sense vehicle, depenia d'un altre per anar aquí, cap allà, no sé què tal, i vaig dir, ostres, aquí a Girona som un piló de gent, no cal que anem a jugar por ahí. I mira, vam acabar muntant una lliga també amb companys de Sabadell, que van començar a muntar una lliga a Girona, ells van deixar-ho, vaig agafar jo el relleu, tal. Total, que sempre he estat implicat en organització d'events d'aquest tipus. Ho vaig estar tot, del Magic, vaig decidir que s'acabar los TGs, ¿vale? Però bueno, va arribar Star Wars i de seguida que va arribar Star Wars vaig dir jo monto una lliga, vamos, aquí s'ha de muntar alguna història i moure el joc, ara que comença, al principi hi haurà poca gent, ja hi comptàvem, perquè el joc està arrencant, però vam dir, va, ens hi liem. I amb en Carles, també amb en Jordi i altres companys, també de Figueres, que es van implicar molt al principi, ara una mica menys, però també estaven ajudant en el dia a dia, vam idear una mica la lliga. Al principi vam sopassar la idea de fer-lo només a Girona, però vam dir, a veure, ja que ens hi posem, pensem a lo grande, no? I que sí, i anem a intentar obrir una mica més el ventall. Llavors vam obrir més cap a Barcelona, Lleida agafa una mica lluny, Tarragona també, hi ha comunitat, però ja els viatges serien més complexes i no sé si la gent es mourà tant. No ho sabem, tot és posar-s'hi, Llavors, una mica per aquí va venir la idea. Llavors va coincidir que a l'Infrefest, la primera edició, parlant amb en Pablo Rojo, famoso, Pablo, li vam comentar la idea, li va agradar i, bueno, ens va ajudar una mica al principi donant res, a veure, li va donar uns sobres aquests que es donen, aquests de la caja cereales que decimos ahora, aquests... Els platejats. Els platejats aquests, bueno, en aquell moment crec que encara... Sí, eren negres al principi. Encara eren macos. I, bueno, vam veure una mica de ganes per part d'Asmodi que si la cosa es movia ens podíem fer un cop de mà i ens vam tirar de caps. I una mica per això vam començar. Llavors tenim un grup, òbviament, on hi parlem, amb en Jordi, que és un altre company que avui no ha pogut estar, i els companys de Figueres de la Bookman, que també es van implicar molt al principi, vam muntar unes bases, que són les que vam decidir una mica entre tots. De fet, es va crear un grup de WhatsApp on vam intentar que tothom hi col·laborés i llavors allà es va crear la primera petita comunitat de gent que volia col·laborar
i a partir d'aquí doncs, tenim unes bases i un primer torneig i bueno, vam dir, bé, comencem a Girona, que és la seu inicial, perquè és aquí on hem parit una mica el tema, i a partir d'aquí a veure què passa. I, bueno, 10 tornejos després, va acabar la primera edició, i ara ja hem començat la segona, una mica més curta, ja explicarem per què, i això és. No sé si Carles vols afegir alguna coseta, però la idea bàsica és aquesta. Bueno, poder el fet de voler crear la lliga també va ser en un moment del joc que estava molt buit d'events. No hi havia P-Punt, no havia showdowns, i bueno, les fogones de la zona dèiem no necessitem més. I vam dir, bueno, quina millor forma de muntar una lliga, no? I, clar, ara poder també és una de les raons per la baixada de jornades, la saturació de PQs cada temporada, de showdowns, de regionals, tot plegat. Clar, entenc que la Lliga es va muntar en un moment on el circuit competitiu encara no existia i faltaven, no, pues, jornades per poder-nos trobar i jugar, i ara sí que és veritat que ara que ha començat, no, doncs costa millor el contrari, no? Trobar un espai on poder fer cabre aquestes jornades de Lliga. Bueno, al final és algo natural i que també una cosa porta l'altra. Bueno, la segona pregunta, ja moltes coses l'heu contestat, no? Però era quin ha estat el procés d'organització i si ha estat complicat a l'hora de coordinar-vos entre altres comunitats i botigues, perquè entenc que en aquesta organització, almenys en un principi, es van adherir botigues i gent de comunitats d'altres parts del territori, no? No sé com va començar i no sé en quin moment està a dia d'avui. Carles, tu, jo, m'és igual, A veure, en principi tenim la sort que el grup de WhatsApp aquest nacional famós, Star Wars, que tenim, hi ha un piló de gent i també hi ha moltes botigues, o com a mínim molts botiguers. Llavors, quan vam muntar el primer grup dient volem fer una lliga, volem moure el torneig per botigues de Girona i tal, de Catalunya i tal, i van sortir vàries. Vale? Jo també tenia contactes amb alguna botiga d'aquí i d'allà, perquè m'he mogut molts anys en el mundillo, doncs coneixia algú i, bueno, entre una cosa i l'altra va ser, entre cometes, fàcil arribar a tenir 8 botigues interessades. Sí que és veritat que algunes eren més petites, altres més grosses, això, evidentment, s'hi va implicar qui va voler, però no li vam dir que no a ningú, a cap ni una. Vull dir, tothom que va dir jo vull muntar jornada, el primer any vam anar. Vam anar a Palamós, vam anar a Mataró, a Sabadell, vull dir, vam estar a Badalona, Barcelona, Girona, Figueres, vull dir, vam moure, Vilafranca, sí, en tercer acte, vale? L'Albert fa molts anys que el conec també, i bueno, ens hem mogut allà on realment hi havia voluntat per part de la botiga que hi hagués una jornada. De fet, la idea original és que el joc, entre cometes, beneficiés a les botigues. La lliga només era una excusa per anar a jugar un altre dia i tal, però que a més la botiga tingués, ostres, saps, aquest torneig addicional que poder no tenia i que li aniria bé i moure una mica el joc entre els seus jugadors poder no tan habituals, jo què sé. Al final és que el que volem tots els que ens agrada aquest joc és que duri un piló d'anys, no sé si pot ser. Correcte. No crec que aguanti com el Màgic, o poder sí, no ho sabem pas, però, hòsties, si va aguantant i va fer cosetes bé, doncs estaria bé que aguantés llavors. Era una mica la idea, no? Moure torneig, moure gent i tal. Bueno, llavors, algunes botigues van aportar més jugadors, d'altres van aportar menys, però això ens va donar igual, Vull dir, allà qui em va dir, jo vull muntar jornada. Si teníem forat de jornada, s'ho van portar. Una mica va venir per aquí. Molt bé. La idea era moure el joc i que les botigues tinguessin un benefici addicional de moviment de gent i, bueno, i vendre material, perquè al final la inscripció de la lliga, una petita part sí que és per la final, però la resta és tot benefici per la botiga. Al final no volem guanyar calés amb això. De fet, l'any passat vaig perdre calés. Ja passa això, no? Quan es comencen projectes al principi, més que el fas per amor a l'arte, que acabes ficant diners de la teva butxaca. Però m'és igual, perdre calés, ja m'entens, vull dir... Sí. No és que no em va sortir en positiu, precisament, però bueno, el pack de convenció aquest maco negre que vaig aconseguir a Essen, vaig anar expressament, vaig anar expressament a Essen només per aconseguir aquest pack, per l'any. Déu-n'hi-do.
Sí, o sigui, imagina la implicació que hi havia en aquell moment. I les ganes. Bueno, esperem que continuï, doncs. Que sigui repartida aquesta feina i aquesta implicació, que no te l'hagis de carregar tot a tu, no? Però que això, que aquesta lliga pugui continuar temps. De fet, Bueno. en Carles quasi s'emporta el pack de droides a l'Infrafest. Al I Queensland. Sí, llàstima. Va quedar allà. I a la final de la Lliga al DS. També. Bueno, com a tercera pregunta teníem que qui hi ha darrere de la iniciativa, que una mica ho heu comentat, a part de vosaltres dos, també has mencionat el Jordi, no? I després, doncs això, si era una feina col·lectiva o individual de vosaltres. Crec que una mica ha quedat resolta aquesta pregunta, si voleu afegir alguna més al respecte. Bueno, a veure, el que tira més del carro i s'implica més és l'Obi. Des del primer moment, home, és el que ha ficat més ganes, que també jo diem, farem tal cosa, no, ja ho he fet. Farem tal altra, ja ho tinc preparat. Vull dir que realment no tenim aquí el carro, la resta la portem, el que podem. Sí. doncs ja he explicat una mica com ha sigut els orígens d'aquesta lliga. Passem a explicar, si voleu, com és el funcionament, no?, de la lliga en si, com funciona exactament la lliga i quins són els formats o regles que hi ha dintre de cada jornada, com està dividida i quin és l'inici i quin és el final d'aquesta lliga. Com has comentat, estem per la temporada 2, que es va començar l'altre dia Sal, no? Doncs si em pots explicar una mica com es va organitzar i com es va dividir la temporada 1 i què hi ha pensat per la temporada 2. Carles, aquesta per tu, va. A veure, temporada 1 és el que deia, vam donar cabuda a tothom que ens va dir, van ser 9 jornades més final. Llavors, a cada jornada, tots els jugadors, pel simple fet d'anar-hi, ja tenen punt. I llavors, en aquell moment, només es comptaven al principi punts per victòria, perquè hi havia els fantàstics empats i derrotes que eren 0, que això més endavant ho vam recalcular per no perjudicar els que havien participat a les primeres jornades. I bàsicament és anar acumulant punts dins a part de victòries i empats, tens també el top. Top em dona un punt per fase, si no recordo malament. És les victòries així que puguis fer. Vas sumant i al final de totes les jornades, els 24, vam fer 24 primers, tenien plaça a la final. Molt. Tot el que es va recaudar en cada torneig són 3 euros per jugador, que tots són premis per la final. I degut a que poder ens esperàvem una mica més de participació, perquè vam començar molt fort, les 3 primeres jornades totes van passar de 20 jugadors. I després poder, per calendari, per moviments de botigues o el que sigui, va baixar una mica i vam afegir una quota a la final petita de 5 euros, però poder va ser més forçada per dir, ostres, no volem deixar la final molt deslluïda, Ja. no? O per potenciar una mica més els premis. I una altra cosa que sí que teníem molt clar és que els premis de la final no podien ser com a la majoria de tornejos. Pues 2 caixes de sobres, una caixa de sobres. Volíem que fossin coses una mica més exclusives. La caixa de Essen que ha comentat en Víctor, hi havia tot de playset, showcase, coses així una mica més exclusives. Suculent. I bueno. I ara, de cares a la segona temporada, hem reduït el nombre de jornades precisament pel fet del calendari que hi ha actualment, que és bastant atapeït. I bueno, el funcionament serà el mateix, punts per jornada, i sí que hem proposat poder alguna botiga, doncs, per no mirar de perdre calendaris o així, doncs, per exemple, ajuntar la lliga amb un showdown, o inclús estàvem plantejant també la final fer el top un draft,
introduir alguna variació que no fos només premiat. I no sé si m'he deixat alguna cosa. No, bueno, poder l'únic que si guanyes un torneig tens plaça directa a la final. Sí, correcte. Així com a detallet és l'únic raro que tenim. Ho fem perquè és el típic. Poder, jo que sé, en Saix, que és d'una mica lluny, o tu, que ets encara més lluny, i venen a una jornada i la guanyen, no? Pues, ostres, poder no em puc desplaçar totes les jornades, però ja tinc la meva plaça. Saps? Pues mira, encara que vulguis que no, pues és un premi. Al final, realment és premiar la regularitat. Per això cada torneig que hi vaig ja és un punt. I vas sumar. Sí, podem dir que ara el circuit competitiu s'ha copiat una mica de vosaltres, no? El format d'anar aconseguint punts per poder arribar a la gran final o al Mundial, no? I premiar la regularitat. Sí. Podem de trucar a Fantasy i demanar comissió. Això. Venim a Las Vegas per fer la final. No hi compto, a no ser que em divorciï, no. Vale. Ara, a la temporada actual on estem, quants locals o ciutats hi participen? I quantes jornades hi ha? Seran 5 jornades i final, i només ens queda per confirmar una jornada, diria, i la resta estan ja agafades. De fet, tenim confirmada la primera seu, que vam ser aquí a Armentois, que és qui posava els premis com a botiga. Vale? Sempre hi ha una botiga i com a molt un local o associació que col·labora. Vale? Llavors, la primera jornada va ser a Armentois, que és en Carles, la seva web. Vale? Llavors, ja la posareu per allà de publicitat. I, bueno, vam fer el local de sal perquè ell només té botiga online. Llavors, nosaltres tenim una associació aquí a Girona de jocs de taula i d'altres històries. Com que tenim espai, doncs vam cedim l'espai per fer la jornada. Segona jornada... Associació mítica, anava a remarcar. Bueno, ja portem uns quants anys, des de 2008, durant guerra. Per això que vull dir... No ens queixem, som més de 80, vull dir, anem fent, sempre tenim activitats. En l'època de l'X-Wing més vam fer coses també, però bueno, això és un altre joc i una altra època. També. Ja vaig estar. Llavors, la jornada 2, en principi, la fem a Figueres, a la Boomman, que també són gent que va col·laborar molt des del principi amb la Lliga i encara estan molt implicats. I, de fet, ara han ampliat botiga. Abans havien de jugar, fer els tornejos a un centre cívic, que així seria l'Ajuntament, i ara tenim la sort, ells tenen la sort, i nosaltres com a jugadors també, que han pogut ampliar botiga. Hi ha un espai molt maco que jo crec que 20 i pico 30 persones entran bé, com cert que calculem que seran les jornades. També tenim la sensació que anirà a la Lliga aquesta, la segona jornada, molt de francès, així que esperem que hi hagi molt català que vingui, perquè no pot ser que es vagi els torneigs cap a França. Hem d'evitar-ho. Llavors, la jornada 3 serà a Escum, allà a Barcelona, Badalona. Vale? La data està per confirmar, perquè, clar, com que hi ha les presentacions, la sortida del nou set, més ja serà època de PQs i tota la pesca, doncs, clar, encara no hem concretat la data. Esperem que tinguem data d'altres events, justament per no xafar dates, no? Que ja ens va passar l'any passat que volíem fer una jornada tal dia i resulta que va sortir no sé què. Llavors, la següent jornada estem pendents que sigui al febrer-març, que serà Tesseracto, aquesta t'agafarà bé. Aquesta, sí, jugueu a casa. Jugaràs a casa amb l'Albert, que fa anys que també ens coneixem i tal, i a veure si aquest any omplim la botiga. Queda un forat més, que és la jornada 5a, i la darrera jornada i final es farà a la botiga, segurament amb un 99% de probabilitats, a la botiga de Girona, la Freak Show, que és on es va fer el PQ, i si tot va bé, farem streaming online tot el dia, igual que es va fer l'any passat. Això, en principi, és una cosa que creiem que a la gent li agrada molt, poder tenir les partidetes allà per poder revisar i veure lo mancos que somos i les cagades que hacemos, ¿no? I veure-les en directe o veure-les en diferit i, ostres, aquí hagués jugat no sé què. Pam, però bé, això va com va. I serà segurament al juny, una mica abans que surti el set de l'estiu. Aquesta seria una mica la planificació global. Si m'ha quedat clar i no m'he perdut res, la 5a jornada està per decidir encara el puesto, oi?
Vale. Sí. Aceptamos pretendientes. I llavors has parlat de... Digues. No, que si hi ha alguna botiga que creu que pot aportar, això ja ho parlarem, però que pot aportar comunitat que es vulgui moure, perquè al final el que volem són botigues que moguin el joc. O sigui, que els interessi, que vols una botiga que diu no, jo el joc m'és igual, però porta'm la lliga, no. Jo vull algú que digui no, jo tinc comunitat i vull que s'hi jugui. Llavors, són les que més ens interessen. I aquestes que he dit, totes, tenen comunitat i s'hi juguen. Bueno, nosaltres acabem de començar, però si aquesta plataforma pot servir perquè alguna botiga ho escolti i vulgui col·laborar d'aquesta forma, doncs que es fiqui en contacte amb vosaltres o amb nosaltres i ja els rebotarem el vostre contacte. I sense problema. Volies dir alguna cosa, Roger, perdona? No, això que bueno, més enllà del que deia de que tingui comunitat, que també és interessant que aquesta comunitat sigui activa, és a dir, que no sigui mandrós a l'hora de dir no, jo jugo còmodament des de la meva tenda local i d'allí no m'hi moc, i en canvi la Lliga una mica el que t'obligues a això, és a dir, tindre aquesta capacitat i aquesta voluntat d'anar a altres llocs amb certa regularitat. 5 jornades, jo crec que aquells que s'apunten i tenen temps ho poden fer sense cap mena de problema, però bueno, tots tenim limitacions i a vegades és difícil compaginar-les totes. Ja està, només era això. Següent pregunta, Sas? Sí, bueno, volíem saber com es puntua, que ja ho heu dit una mica, no? Que per participar hi ha punts, després el que guanya té classificació directa a la gran final i això, si més o menys teniu estimat quin és el número de punts que necessita la gent per classificar-se, com va anar l'any passat, perquè heu dit que eren 24, no?, els que passaven a la gran final, doncs una mica explicar-nos això, no? Entenc que estem a la regularitat, no? I a més de les victòries, doncs això, com es classifiquen aquests jugadors que vulguin arribar a la final? Carles, tu mateix. Tu mateix? A veure, ara mateix punts no et sabria dir de memòria, però sí que es va veure... Ja t'he vist que... però sí que realment es veia que hi va anar, a part dels que van guanyar alguna jornada, sobretot eren els que eren regulars i es movien als diferents tornejos, perquè vulguis o no, ja no només pel punt de participació, sinó alguna victòria vas fent en tots els tornejos i realment la regularitat és el que més va importar l'última temporada. Clar, perquè llavors és un punt per participar i passa directe per guanyar i no hi ha cap punt més, no?, que es doni o sí? Sí, és cada victòria que tinguis són 3 punts. Vale. L'empat és un punt. I llavors un punt per entrar a cada fase del top i també les victòries que puguis fer durant el top també te sumen punts. Ok. Mira, l'any passat tothom que va jugar 4 tornejos o més va fer top 24 sense problema. De fet, haguessin fet top 16 sense problema. Amb 4 tornejos. 4 tornejos, de quants hi havia l'any passat? 9. De 9. O sigui, més o menys la meitat. La meitat, clar. No, està bé, això. Està molt premiada la regularitat. Clar. Llavors, a partir d'aquí sí que tenies algun cas especial, com gent que va jugar un torneig però va fer molt bon torneig perquè eren cap a 30 persones, que això va passar a Scum. Llavors, allà vam tenir 2 o 3 jugadors que van fer bon paper i van treure més de 20 punts, que això ja te'n posava molt en dalt. I, bueno, de fet, crec que en Juan, que és qui va guanyar Juan del Río, sí. La Lliga, és un dels casos. Va fer, crec que va fer-ho Scum, va fer bon paper, va agafar punts suficients per estar ahí. Va entrar per espels, de fet crec que va entrar el 24. I mira, s'ho van portar ells. I al final va ir, bueno, allà Pepu de Perpinyà també va fer bon paper. Sí, va arribar a la final, si no m'equivoco, amb el Palparroc. Això, per això ho dic. En Palparroc crec que va venir Girona també a la final de la Lliga. No me'n recordo, a la final de la Lliga... No, que va jugar. És veritat. Kira? Sí, en aquell moment estava jugant Kira, si no m'equivoco. Sí, era Kira. Kira Fènec, la final. Kira Fènec, sí. Ostres. El loco de la Fènec. Vosaltres us en rieu, però... Eres tu, Carles? Sí. Era jo. De fet, la Fènec en aquell torneig no va perdre cap partida, no ronda partida fins la final. Ostres.
Dono fe, em va passar per sobre. Un heroi sense capa. No, i a Girona el Pep va tenir mala sort, però aquest Tec el porta molt bé, aquest home. Ningú se l'espera i te fa autèntiques destrosses, Bueno, és que jo crec que és una mica la gràcia del joc, no? Que també que ens han anat ja presentant molts líders i si te treballes una mica un en concret, n'hi ha molts que poden donar bons resultats però que simplement ningú els ha explotat. Llavors jo crec que Fennec és molt sorpressiva perquè Ambush és una de les paraules clau més potent i el fet de que la puguis anar traient i que sigui pagant un mes però que cada ronda t'ho asseguris ha de tenir el seu potencial i de ben segur que és una baralla que funciona la mar de Déu. Sí que funciona, sí. L'únic que la gent no li creu. Però Clar, La gent té por de provar coses i va a lo segur. sí. Però això no, és el que no entendré mai, perquè els que els hi agrada... No sé, tu quan veus... Si ells treuen 200 i pico cartes cada set i no sé quants líders, jo crec que una mica és per això, no? Per donar rienda suelta a la imaginació i que la gent provi i que provi de fer coses que ni ells mateixos testejant han sigut capaços d'aconseguir. No sé, jo crec que és una mica la... I que llavors surti un Akbar por ahí i digues, coño, ha guanyat un Akbar en torneig? Tal qual. L'altre dia em va passar per sobre un Akbar allà a Sant. Sí. Bueno, és que és guarro. A la que t'has descuidat ja t'omplir taula i no solo una arena, sinó que les dos, perquè Sí. al final comença a baixar unitats barates a terra que se les gira i t'omple l'espai d'X-Wings i apa, al pluja. I festa. Bueno, sí. Vale. Hi ha premis o reconeixements especials més enllà dels punts que hem comentat per top 1 i tot a més? Nosaltres a cada torneig això és cosa meva, perquè vam començar a donar uns tapetes campió de la jornada, de LC1, no? De la Lliga Catalana. I va començar una mica com una cosa que vam fer aquí a Girona per fer tapetes, perquè vam trobar un nano que es feia, no sé què, i van dir, tu, te demano uns tapetes. M'agrada la idea i ara cada jornada intentem donar un tapete. Llavors, tothom qui guanya el torneig s'emporta un tapete. Podeu parlar amb un dels habituals, que és en Kulhan, que li agrada molt col·leccionar aquests tapetes. Vale, Girona, sobretot. S'acapara tot. Sí? Ve aquí i ens roba els tapetes, aquest nano. De Cartagena tenia que ser. Y... Sí, tío, los murcianos somos mala gente. Perdón. Yo soy murcià, ella és de Cartagena. Són coses diferents. Llavors s'enfaden. I no, vull dir, al final és un incentiu més, és algo diferent. És com el típic tapete d'aquest de campió d'un PQ, però més guai, perquè aquesta només el tens tu, de la Lliga Catalana. El de PQ el tenen més gent. Com a mínim 12 a Espanya. Vaja. I te'l donen al moment, allà aquesta gent de Girona, no com els de Milà, que a mi em va arribar encara fa 2 dies. A mi també, aquest dilluns. El bo és que està en català, que fica participant. Sí, participant. Vale, doncs, bueno, com a última pregunta d'aquest blog, us volíem preguntar, Asmodee ha participat d'alguna manera, ja sigui econòmicament o d'alguna forma, i que com ha encarat el funcionament de la Lliga, això. Has dit que us veu posar en contacte al principi, si ha continuat en aquesta segona temporada i si teniu contacte habitual amb ells i van col·laborant d'alguna forma. Estàs esperant, Carles, que és qui parla. Sí. A veure, en principi, el que havia comentat l'Obi abans, que els contactes van començar una mica amb en Pablo Rojo a l'Interfest de fa un any, i si allà vam aconseguir sobres d'OP, perquè tipus de material que només et donen si ets botiga física amb joc organitzat de Star Wars. En el nostre cas, jo no soc botiga física i bueno, vam aconseguir aquest material com una més a més. I la resta de la lliga, clar, cada botiga, com que la resta sí que eren ja botigues amb joc organitzat, no hi havia problema. De cara a la final, se'ls hi va demanar, bueno, jo els hi vaig demanar poder 4 o 5 vegades
ja mirarem, ja t'enviarem, ja ho parlarem, no valen ni res per la final. I vam intentar-ho ara per la primera jornada i sembla que enviaran alguna cosa, però no ha arribat per la primera jornada. Bueno, no, ja s'hi fiquen bé, ja volen col·laborar-hi, però bueno, també... Costa, no? Sí, bueno, i ells volen més el que és la botiga, que quan per entrar en un joc organitzat d'aquest et fan fer fotos de com és la teva zona de joc, com és la teva botiga. Vull dir que no és allò que dius, jo ho faig, pum, ja ho tinc. No, hi ha un procés en... Ja. Bueno, sí que és una mica curiós, no? Perquè així com vosaltres ho heu vengut com un reclam per les botigues per poder-hi passar un dia més fora dels que ells tinguin establerts, no? I per disfrutar tots plegats, que al final entenc que són tendes que el més segur és que tinguin joc organitzat, que siguin, en certa manera, siguin clients d'Asmodee, llavors una mica és curiós, no? Que no sou 4 arreplegats, us uniu i a casa d'un feu unes partides, sinó que físicament aneu als llocs, gasteu producte dels que ells produeixen. Llavors, bueno, entenc que per part d'Asmodee hi ha voluntat de voler ajudar, suposo que també tenen molts fronts oberts i poder acontentar a tothom, pues, a vegades és complicat. Però bueno, no ho heu de continuar intentant, perquè sí que és veritat que qualsevol cosa que us puguin donar, de més a més, pues, benvinguda serà com a incentiu de premis a la Lliga. Sí. Vale. Qualsevol cosa que arribi, benvinguda serà, però bueno, tampoc ens enfadarem, si no arriba. No. Jo sempre els he dit això, si voleu col·laborar, perfecte, si no, no passa res, no estan per obligar. Sí, farem igual, Aquesta és L'actitud. This is the way, no? L'actitud que s'ha de tindre. Vale, tancaríem aquest segon bloc i passaríem ja al bloc 3, que seria una mica més objectius i comunitat. I la primera pregunta seria, quin és l'objectiu principal de la Lliga? És competir, unir comunitats, fer créixer el joc? Com la veieu vosaltres? Sí, claríssim, és fer comunitat. Vull dir, competir al final, pots competir, això està clar, perquè aquí a tothom li agrada posar la partideta i guanyar i posar els torneigs, ens guanyarem. Però la idea és fer comunitat i no jugar sempre amb el col·lega que jugues cada setmana. Perquè al final és el que passa. Si només jugués aquí a Girona, doncs acabaria fart de només jugar amb cartes, que ja ho estic. Vale? I perquè després arribeu els dos al top i... Però bueno, detalls a part, la gràcia és això, no? Que vas por ahí, coneixes qui no jugues habitualment i tal. Jo això ho agafo una mica, perquè jo vinc també del món del Blood Bowl, que és un altre món d'enfermos mentales, vale? Que És el de miniatures, no? De futbol fantàstic. Americà, sí. Bueno, sí. Vale. I també mou molta comunitat i és una cosa que vaig comparar en el seu dia entre el Magic i el Blood Bowl, és l'ambient de la comunitat d'això. Al Magic tothom anava amb el machete, a veure si t'equivocaves al tapejar el manar i te podien captar un warning i tal, que al Blood Bowl, vull dir, és un altre rotllo, un altre ambient. Doncs jo busco una mica això, no? Bueno, la idea és que la Lliga sigui un lloc de passar-ho bé, conèixer gent. De fet, el format és no competitiu, és com si fos un weekly o un showdown. És un format que teòricament busca aprendre a jugar amb més gent, estar amb gent que habitualment no jugaries i, ostres, doncs tu d'on ets, d'aquí, tal, qual cosa, doncs, a veure si ens veiem un altre torneig, jo què sé. Poder, quan jo vagi a Bilbao, que aniré un dia, o el Carles, que anirà el cap de setmana sencer, veurem a gent que si no fos perquè fem la Lliga, seria, mira, tu ets d'allà de Catalunya, no ho sabia. D'aquesta manera, vulguis que no, fas pinya, fas comunitat i tal. Al final, ens hem de conèixer tots. Somos cuatro gatos, com a mínim, 4 gatos que ens coneixem tots i que ens portem bé. I benvinguts, no? Sí. La idea és que si un dia me pegas una paliza tu a mi, la següent te la faré jo a tu. Cap problema. De fet, el xat de la Lliga, just abans dels tornejos, sempre és, ostres, deixa'm aquestes cartes, que me monto, que necessites. Vull dir, inclús aquesta última jornada crec que va venir un que acabava de començar i anava amb un starter amb 4 cartes modificades. Vull dir que... I de seguida, quan va preguntar, tothom li deia que necessita, jo te deixo. I aquest bon rotllo, està molt bé, aquesta comunitat.
Això és important. Al final crec que l'objectiu de tots és que el joc aguanti i creixi, no? I això es fa eixamplant la base, no? Llavors, donar a aquesta gent nova, no? Doncs l'oportunitat de poder jugar d'una forma divertida i passar-s'ho bé i que vegi que la comunitat, com bé has dit, Tobi, doncs que és molt agradable i que fomenta això. De fet, tu vas estar. Llavors, Sí. bien. Sí, la veritat que m'ho vaig passar teta i tot superbé. Vaig sortir escaldat, però m'ho vaig passar teta. Això és un detall menor. Sí. Vale, llavors heu explicat quin és l'objectiu, no? I com ha respost la comunitat. Hi ha hagut bona acollida, ja ho has dit una mica abans, no? Que en la primera temporada potser sí, ara que ha començat el circuit competitiu doncs costa una mica més, però bueno, si podeu explicar No ho sé. quin feedback teniu, que us diu la gent. Mira, la primera jornada de l'any passat vam ser 21. Aquest any hem sigut 22. Mira. Ja és un mes. Ja I anem fallant. n'han fallat 4 o 5 jugadors habituals, que per un motiu o per un altre són gent que va dir no, jo ens segur i al final no han pogut. Llavors, la idea és que aquest any siguem menys tornejos, siguem més persones. Que cada jornada arribem al voltant dels 30 sempre. Si això passa cada jornada, jo personalment estaré molt content. Si alguna vegada arribem a ser més de 100 persones com una lliga d'aquelles de Legacy que feien fa molts anys, ostres, allà fliparé. Però per això encara queda molt de temps. I molt de rodatge i molta gent que s'enganxa al joc. Llavors, ara primer portem un any i poc temps, vull dir, està en penyales, vull dir, això no porta res. Si d'aquí un parell d'anys o 3 el joc aguanta i la comunitat no decau gaire i va entrant gent nova, doncs, ostres, jo crec que si la lliga va aguantant, cada any farem una mica més. Però això ja et dic, això és l'expectativa màxima, que és que cada any sigui una mica més gran. No cal que doblem d'un any per l'altre. Que si passa, guai. Però si no passa res. Al final la idea és juntar-nos, jugar, i quan més premis acumulem per la final, doncs més showcases repartirem, o cartes prestigio, o el que sigui. sorpresa este any igual, o poder aquest any una serializada. Ui, ho ha dit. Spoiler. Spoiler. Ojalà, si algú es pogués emportar una seriada, segur que estaria encantat de la vida. Creieu que s'ha aconseguit fer xarxa entre les diferents zones? Noteu més cohesió, no sé, entre el que són jugadors de, per exemple, Girona, Barcelona? Com ho veieu, això? Carles, no et tallis, parla una mica. A veure, sí que una mica el que havia dit en Víctor abans de, ostres, ara si vas a Bilbao, doncs no veus només el grupet aquell de, ai, aquests són els de Barcelona, aquests són els de... El seu... O sigui, tot petits grups, no, ja els de conèixer, ha tingut una relació diferent. Llavors, en aquest sentit, són tornejos més propers, no hi ha tanta pressió com en un PQ, en un regional, i a veure, gent, jo per exemple portava molts anys separat del tema de tornejos i de voltar i conèixer botigues, i realment sí, està bé el fet d'anar a conèixer les diferents comunitats. No sé si tu, Víctor, bueno, tu ho tenies més proper tot això. Jo és que sóc un bitxo social, tio. Sí, jo allà on vaig sempre faig penya amb tothom que puc, perquè jo al final m'agrada portar-me bé amb tothom i conèixer gent. A veure, és com tot, no? Al final hi fas més amb uns que amb uns altres. Però jo què sé, jo de l'any passat m'emporto gent que jo no coneixia de res i ara som gent que, ostres, ens portem molt bé. Puc donar noms, però vull dir, molta gent de l'any passat de la Lliga que per mi eren desconeguts, doncs ara tenim relació per grups de WhatsApp. De fet, tenim un grup por ahí alternativo on intentem organitzar els viatges doncs, a Bilbao, a Castelló, a Zaragoza, als PQs i tal, amb gent que fa un any no m'hagués plantejat. Ni de lejos, no? Vull dir, imagina't, això doncs, al final mola, no? I en el seu moment vaig fer un grupet amb els de Màgic, dels quals al final, òbviament, va més amb uns que amb altres, i encara fem un dinar o un sopar un cop a l'any, com a mínim. Encara que no juguem ningú, però encara ens retrobem. Vull dir, al final,
per mi el joc no és més que una excusa per conèixer més gent i passar-ho bé. I, bueno, que hi haurà gent que no, hi haurà gent que vol competir, emportar-se premis i endavant. Però per mi és un altre tema. Jo sóc col·leccionista, m'agrada tenir les cartes de joc i llavors, si a més puc jugar i conèixer gent, pues jo no. És el meu, com se diria esto? Mi punto d'escape, no? Per Correcte. tornar-me boig, només treballant i estant a casa. Sí, de fet, dintre del nostre escamot hi ha diversos que pensen de la mateixa forma, no? No sé si veu veure la presentació, però el propi Diego, el nostre àrbitre de capçalera, va dir que això, que és un acte social, no? El fet de jugar, vull dir una mica el que tu deies, i després també, semblant a el que deies tu ara, a l'Héctor, que deia que el jugar és el seu psicòleg, no? És on vas a desfogar-te, a oblidar-te de les merdes que tens diàries, i crec que és important, no?, tindre aquesta càpsula d'escape per poder i socialitzar i per poder continuar. O sigui, que sempre hi hagi bon rotllo, perquè al final mal rotllos i problemes ja tenim cadascú a casa nostra, a la feina i a tot arreu, no? Doncs intentar no arrossegar-nos cap allà. I ara en Víctor, per fer més amics, ha deixat un post blau al mercat. Això no ho havies explicat, Víctor? Així que anaves a fer amics amb Bos Blau. Bueno, de fet, vaig deixar en Bosch Blau i me vaig passar a Fraun, Batabau. Vale, nois, doncs, bueno, una mica d'explicar el funcionament fins ara i com ha anat tot. Anem a parlar una mica de reptes i del futur, no?, de què espereu. I com creieu que avançarà tot una mica. I si ens podeu explicar quines dificultats heu trobat en posar-ho tot en marxa i si a partir d'ara, en aquesta segona temporada, potser és molt més fàcil, no?, totes aquestes dificultats que heu trobat, si ara ja s'han diluït una mica i és més fàcil continuar amb la Lliga. Tu, Víctor? Sí, segur? Vale, doncs jo no volia fer la segona temporada. No, és veritat. Costa molt moure una lliga, moure la lliga per tota Catalunya no ens enganyem, encara no hem arribat a fer tornejos a Tarragona i a Lleida, tot arribarà, perquè serà guai fer a tota Catalunya de veritat. Vale? Fins i tot podríem incloure Perpinyà, perquè al final estan molt a prop i també tenem comunitat grossa. Però l'any passat, al final, el que vam acabar notant és que sí, eren els 4 gats que ens movíem, els que vam anar a un mitjà d'entre 6 i 9 tornejos, érem els de sempre, i a la botiga ens vam trobar moltes vegades botigues que, per H o per B, per motiu que sigui, però no portaven jugadors, cap ni un. I dius, ostres, hem mogut la lliga aquí, hem fet no sé què, tal. I això a mi, vulguis que no, cada jornada que em passava era com, buah, tio, per això no me muevo de Girona, saps? Per És jugar, com... per jugar els 4 de Girona, fora de Girona, no? Per això jugueu... M'estalvio la benzina, m'estalvio el dinar fora, m'estalvio el madrugón cap aquí, cap allà, però al final jo normalment quan començo una cosa, si puc, l'acabo. Vale? I en aquest cas vam començar la jornada avui i vam dir, són 9 jornades i final. Farem 9 jornades i final. Llavors, el dia de final, vaig acabar molt content perquè va anar molt bé, va ser molt maco, ens ho vam passar molt, molt bé, amb el directe, tal. I em van dir, va, Víctor, fes la segona temporada, que està guai. I vaig dir, bueno, ja miraré què hago. I bueno, al final, entre una cosa i l'altra, al final me vaig engrescar un altre cop i ara ja estamos. Vale? Sí que és veritat. Digue. Qui ha sigut el culpable del canvi de decisió i que haguessis decidit tornar a continuar endavant? Soc jo sol. Al final, només que tingui 2 o 3 persones que em diguin, va, Víctor, va, que està molt bé, fes-ho. Anava menjant l'orella. Que sàpigues que ja tinc el teu telèfon, però que si és tan fàcil, hi haurà tercera i quarta. No, jo l'únic que voldria realment, al final, és que la gent no fos tan còmoda. Vull dir, jo poder estic mal acostumat a la comunitat del Blood Bowl, vale? Que ens movem per tota Catalunya i que en diu Catalunya diu tota Espanya. Vale? I no tenim problema, eh? Vull dir, jo m'hi moc molt. Jo per mi anar a un torneig a Saragossa no hi ha cap problema. O anar a un torneig a Castellón. O anar a Bilbao. Jo hi vaig cada any a Bilbao a un torneig de Blood Bowl que ens juntem 4 dies, 500 persones. M'explico? Per mi és normal. Per mi. Clar, i el que jo veig és que la comunitat poder del TCG, en aquest cas de Star Wars, si treus la seva botiga, pues, s'ho repensen. Llavors, la idea és que la lliga vingui amb ells i, com a mínim, el dia que la lliga va a la teva casa, doncs vinguis. Jo què sé, ja que te la porto, vine.
I això és el que em tirava a mi una mica enrere, no? El hecho de, ostres, és que hem vingut fins a tal lloc i és que no ha vingut ni Déu. Vull dir, hem sigut els 4 d'aquí o els 4 d'allà. I això era una mica el que tirava enrere. Doncs aquest any és com dir la segona oportunitat. Menys jocs, però si a cada lloc que hi vaig la gent de la comunitat local s'hi afegeix una mica, no vull que vinguin 40 persones de la botiga, però si venen 5, 6, 8 persones d'aquella comunitat, ja serà un èxit, perquè aquelles 8 persones, més els 8 d'un altre lloc, més els 8 d'allà, ja en juntem 24 persones per fer un torneig de 5 rondes molt maco. M'explico? I passem el dia i ens ho passem guai i tal. Vale, doncs, clar, jo al Blue Ball no em passa. Jo al Blue Ball, si vull, cada cap de setmana tinc un torneig de 70 persones. Perquè la gent s'hi mou, no tenen problema, entre cometes, perquè és una altra comunitat diferent. Llavors, no vull que ens convertim en la gent del Blue Ball, perquè estan molt bojos, ¿vale? Som una espècie aparte, però sí que m'agradaria que la gent digués, ostres, que guai, hi ha jornada a una horeta de casa, només una horeta de casa. I que no diguin, buah, tio, ara agafa una hora de cotxe per anar a un torneig. No. O sigui, veieu aquesta diferència, no? No m'importa desplaçar-me una hora per anar a jugar a un torneig que no em doni pal. Vull dir, al final vull jugar i passar-m'ho bé. A més, a la final hi haurà premis guapos. Vull dir, si no Jo jugues, no... Jo t'entenc, de fet ho vam parlar dissabte, de això, de que els que estem acostumats a moure'ns per al Corbé, no? Perquè potser no vivim en la metròpolis o perquè això estem així, és un vaig i no ens importa agafar el cotxe al tren i moure'ns una hora, però sí que és veritat que la comunitat centrista de Barcelona a vegades costa a la gent de Barcelona, a mi també ens passava que la gent de Barcelona sortís del seu o sigui, de metròpolis, no? Sortir d'allà i fas agafar alguna que no sigui el metro i ja Que jo ho entenc, llavors, que a Barcelona hi ha molta oferta, vull dir, clar, puc jugar cada setmana a 3 jocs diferents. I això mola. Vull dir, jo, en aquest sentit, és guai. Però, ostres, al final acabes jugant sempre amb els mateixos. Al final és la mateixa idea. Vull dir, si tu vols jugar sempre amb els teus 4 de sempre, cap problema, no et moguis. I aniràs a fer el PQ o el no sé què per jugar amb algú diferent. Però, jo què sé, al final mola anar a altres jocs i conèixer més gent. No sé, al final és qui té ganes, vindrà. Deixem-ho aquí. Qui vulgui realment moure's i venir a jugar, ho farà. I qui no, no passa res. No ens enfadarem amb ell o amb ella. No hi ha problema. Vull dir, al final, tothom és lliure de fer el que vulgui. Ara, això sí, jo me reservo el dret de si tinc ganes l'any que ve i els companys no ho volen fer sols, de seguir o no. Cada any m'ho replantejaré. I mentre funcioni una mica bé, doncs farem. Que no, doncs no passa nada. Vull dir, haurà sigut una etapa i ja està. renovació anual com a Guardiola, Igualito. Bueno, si algú vol agafar el relleu, això també. Vull dir, si algú m'ha dit que ve, ostres, m'hi vull ficar jo, cap problema. També puc deixar el relleu si algú té ganes. Al final això va com va. Però bueno, encara queden mesos per al mes de juny i jugar a la final. Ja es veurà. D'aquí al juny espero que aquestes paraules me les mengi i digui, uah, l'any que ve, vamos. Tornarem a fer 9 jornades perquè hi ha una comunitat de puta mare. Ojalà sigui així. Vale, us agradaria que aquesta lliga fos un referent a escala estatal? És a dir, creieu que el format es podria, bueno, això, utilitzar com a referència i que fos un esdeveniment, no diré de la pròpia Esmodí, però sí que potser pues això, que entri dintre del panorama competitiu com un event referent. De fet, crec que abans de la Lliga Catalana i Astúries... Ai, no, a Galícia. A Potser. Galícia. Crec que la primera va ser a Galícia. Galícia Al van fer un final format. és juntar comunitats d'una zona. Lògicament no pots moure cada setmana per tot Espanya. Has de limitar una mica, en aquest cas, pues, cada comunitat pues, és més factible. Bueno, llavors quedaria una via oberta, no?, que podria ser que potser els campions de cada una de les comunitats, potser pues, si tingués una acceptació de forma estatal, pues, potser cada una d'aquestes es podrien reunir a una hipotètica final. Fet això, el que molaria, Asmodí, escoltadme, és fer un circuit nacional amb classificació i amb un nacional a nivell de tot Espanya, en aquest cas, on classifiquis això, es feia en el seu moment, es feia amb el Màgic, i jo crec que és una cosa que mola, i és que tu anaves jugant tornejos oficials amb puntuació i tal, feies un rànquing,
i al final els X, no sé quants eren, jugadors més ben classificats de tota Espanya, feien un nacional A, una comunitat X, on toqués aquell any, i se jugava en ser el campió nacional. Això estaria guai. I això es pot aconseguir a base de digue-li lligues, digue-li tornejos, digue-li el que sigui. Però clar, això sí que hauria d'anar de la mà de los capos. O sigui, això nosaltres no ho podem fer-ho. Nosaltres podem optar a fer, jo què sé, com ara estan anunciant el Battle for Zaragoza 2.0, no? La segona edició. Això està guai, o sigui, això és un torneig gros, organitzat al final per una comunitat concreta, que jo crec que si volem fer un referent, no, la Lliga al final ha de ser un torneig per anar jugant i fent comunitat, en aquest cas a Catalunya. Si volem un referent, un torneig gros, això sí una altra història. Jo crec que referent ha de ser això. Ostres, un cop a l'any tenim un torneig mega gros, que donem premis de puta mare i, jo què sé, paguem el viatge, això, a Las Vegas, que també ho van fer els nanos aquests de la cantina Els de la d'Andalucía. cantina, correcte. O sigui, això sí que són events que dius puntuals, que a nivell, en aquest cas, de tota la península, doncs dius, ostres, aquest s'ha d'anar. Aquests són els que han de moure gent, crec jo. La Lliga ha de ser perquè la comunitat, en aquest cas de Catalunya, se conegui, faci pinya i tal. I llavors, el dia que hi hagi un torneig gros a Catalunya, on sigui, tothom cap allà. I que aquest sigui referent i que diguis, ho petem, l'any que ve obrim a tota Espanya i que vingui gent de Madrid, de Bilbao, Canaris, de tot arreu. Com va ser una mica el primer Infrefest aquest que van fer els Infreqüentes, que com que no hi havia res, tothom es va emocionar i va dir, ostres, jo vull. Pues, això molaria. Però aquest no és el meu objectiu, no us enganyaré. Jo, amb la Lliga, a més, a petit comitè i tenia la gent de Catalunya localitzada i saber, tu eres de Tarragona, o tu eres de Lleida, o tu eres de Vilafranca, jo estic content. Això ja. Clar que sí. Vale, llavors, quins plans de futur teniu per a la Lliga? Teniu pensades noves edicions? Ja has dit que, bueno, que això partida a partida i que ja s'entenia decidir ara una mesura com avança cada una d'elles, no? Però teniu ara nous formats, col·laboracions d'algun tipus? Una mica del hem parlat del tema del draft en la final d'aquest any, però ara faltarà veure poder una mica quina acceptació té el Trilogy. Perquè, clar, l'altre format que tenim per el Twin Suns, que és divertit, el vam provar els dos a l'Infrefest d'aquest any, però de cara a ser competitiu En una lliga és més complicat. Sí que potser el és de Trilogy... molt mal portar un competitiu. Sí. Sí que potser el Trilogy sí que es cau més bé, no?, per un format lliga. Bueno, dient això, llavors vindria una mica la pregunta que a continuació us anava a fer, que seria si, per exemple, us havíeu plantejat en algun moment d'anar canviant de format segons cada jornada. És el millor dir, doncs aquesta que fem amb aquesta tenda de Girona la fem de Premier, però la que farem aquí la farem de Trilogy, o aquí la farem de Draft. Això... Per ara no. L'únic que s'ha plantejat és això, la final, i no la final sencera, sinó només el top 8, que sigui un draft. Llavors, en un futur, com no sigui que es faci una de Premier, és a dir, per cometes, la rotació actual, i una altra possible lliga o paral·lela o alternativa que sigui d'un format més Eternal o Legacy, en plan, mira, una que es pugui jugar el Force Throw i el Boba, no? Perquè s'entenguem, i des del primer set, i una altra que es pugui jugar només el set actual, no? El de la rotació, no? Les 7, 8 màxim, no? Edicions que s'estan jugant. Jo crec que no sortiria gaire d'aquí, jo. Perquè jo, per fer inventos està la gaseosa, saps? Llavors, si comences a canviar cada setmana, entre cometes, o cada jornada de format, la gent te dirà, ostres, no, jo vull provar el meu deck de Premier o vull jugar no sé què. Jo crec que és millor, si fas una lliga que sigui Premier, tota la lliga Premier. Com a molt això, una variante que, doncs mira, la final farem això. Per què? Perquè resulta que la final del Mundial es fa similar a això, no? Pues, copiarem aquesta part que a mi m'agrada, personalment, perquè a mi sempre m'ha agradat molt el draft. Clar, no pots obligar a fer un draft cada setmana a cada jornada a la gent. Que al final no a tothom li agrada. També Però la depèn final... de cada botiga, clar, quan que li haguessis de dir a una botiga, no, tu, la teva comunitat que és Premier, no, et toca fer drafts. Seria una mica entrar un showdown, el que dèiem abans sí, però segueix sent Premier, però almenys els hi fas perdre dates. Però, bueno, jo tampoc em mouria d'aquí,
correcte. Doncs, bueno, Bueno. gràcies. No, perdó, que anava a dir això, que al final veure Premiere és el format que més s'està veient. Sí que és veritat que veurem ara quan roti tot on quedarà el Trilogy, que al final penso que per aquells que han anat col·leccionant coses i que a lo millor doncs, hi ha baralles, no sé, si ara rota tot com treure's a lluir el post, doncs, bueno, doncs, tipus de formats es pot tornar a veure. Ja està, només era això, saps? Bé, doncs ja estem arribant al final, no robarem més temps, que hem de matinar. I abans d'acabar sí que ens agradaria doncs, una mica un to més distès, no? I amb alguna anècdota que es pugui explicar. Això, si teniu alguna anècdota curiosa, divertida, d'aquest primer tram de Lliga o de la temporada passada, que vulgueu ressaltar en aquest sentit. Suposo que al final, amb tanta gent diferent, tants puestos i tantes botigues diferents, doncs alguna anècdota ha pogut sorgir. Jo personalment em porto lo de sempre, que és conèixer gent nova. A mi, o sigui, anècdotes en un torneig de es que hice la jugada del siglo o me han tirado 3 force throws en un mismo partida, no, això no m'ha passat mai. Però... Jo com a molt m'he trobat el fet d'anar provant, l'Obi ho sap, que quasi a totes les jornades anava amb una baralla diferent. Anava rotant líders i al final vaig dir, doncs mira, tirarem a la Fennec, a veure què surt. Doncs, I trobar-me gent al PQ de Girona, que va ser una mica l'última oportunitat que li vaig donar abans de provar un altre líder, i vaig tornar a anar amb una Fennec una mica modificada perquè ja tenia una edició més i dir, ostres, tu ets el jugador de la Fennec de la Lliga Catalana, algú que no havia anat a la Lliga Catalana. Havia transcendit, no? Ostres, deu ser una mica això que dèiem abans d'en DJ Clero amb l'Akbar o amb en Trench, no? Pues que li deuen dir, hòstia, tu ets el... bueno, sí, és este. No, en Carles és perro viejo. Sap muntar decks molt bé i té molt de cap per això. Jo soy de los que copia. Ell és dels que crea. Per això entenguem, vull dir... En el equipo de que va inventar el Kylo Data Bowl, ell hagués sigut un dels Siria 2. Data Bowl, Tracking Town, perdó. El del Mundial, sí, perdó. No, jo no. Però al final hi ha d'haver tot, sempre hi ha d'haver mentes pensantes, no? Una mica que potser tinguin les idees i les creïn i després gent al darrere testejant si això... Els soldats, jo sóc soldat. Sí, és així o no? I que després el que t'aporta aquest soldat, no? Tot el feedback que et dona d'hores i hores jugant-hi, pues, és fantàstic, la veritat és que sí. Vale, si poguéssiu triar un personatge de Star Wars com a àrbitre de la Lliga, qui seria? Jo m'imagino que tu ho tens claríssim. Jo no ho diré res, ¿vale? Jo tindria clar Obi-Wan, no? Jo ho tinc molt clar. La veritat que sí que potser seria, no? Com el més sensat i el més adient per fer aquesta... És el millor personatge de la saga. Vull dir, ja està, no hi ha més. Però des d'Alec Guinness. Des d'Alec Guinness, vull dir... Seria un C3PO. Fotent la vara allí. A l'àrbitre passau, no? Protocolo incorrecte. No, perquè al final li fas així i es desmunta. No, C3PO. Comencen a sortir llums als ulls rares i... L'Ovid fa un hello there i ja ho tens. Bé, doncs no sigui a l'Ovid de la sèrie, que estava una mica deprimit, pobret. Bueno, pobre, llàstima. Heu de veure el Patterson's Cat. Sí, si no l'heu vist, el Patterson's Cat és un nano, un tio, no sé d'on és, que va agafar la sèrie i dels episodis va fer una pel·lícula de 2 hores i pico. Em sona. Traient cosetes i guanya molt, A mi la sèrie m'agrada, O sigui, ha fet el xascarrillo aquest, per mi, personalment, no em desagrada. Jo que soc superfan de l'Obi, hi ha alguna coseta que trauria. Sí. Vale, però llavors aquesta pel·lícula ho fa.
Si teniu l'oportunitat de Patterson's Cat. És gratuït, te la pots descarregar. Almenys l'última vegada que vaig mirar, ja fa un temps, es pot descarregar i ho mira. És una edició, bàsicament, de la sèrie. Ahí està el consell. I res, nois, com a última pregunta, doncs, si voleu donar un missatge als jugadors que encara no han vingut a cap jornada de la Lliga, alguna forma de dir-los que això, que no s'ho pensin i que participin, que s'ho passaran bé, no? Aquest és el vostre moment. Join Empire. Heu de venir a jugar. Vull dir, no hi ha més. Si al final és anar a jugar, és agafar un dissabte o un diumenge, depèn de la jornada, anar a la botiga que toqui i passar el dia. Però que la gent està molt boja, que hi ha tios que porten Fennec i d'altres que porten paranoies vàries, o un mandaloriano. Vull dir, al final hi ha de tot. Mola perquè no veus el típic meta que tot arreu, vull dir, hi ha molta varietat i està guai per practicar i ja t'ho agafaràs seriosament quan vagis a un PQ, no hi ha problema. I aquí és per passar-ho bé, per practicar baralles, per provar coses que poder no t'atreveixes a provar en un altre lloc, doncs és genial. I si t'agrada el competitiu, també serveix, vull dir que al final no som mancos los que vamos a la liga, vull dir, donem molta guerra. De fet, aquesta jornada hem tingut també en Víctor, en Los Grajos, jugant a la primera jornada. Li vaig prometre que ens veuríem a la final i no va poder ser, vam caure tots dos a quarts. Però la idea era jugar a la final. Dos homes d'investida. Sí, ho tenim molt clar. Ja ho hem parlat per privat, que si no és aquesta jornada serà una altra. Ja ens hi trobarem. I a més, tots dos jugàvem agro, molt divertit. Final de Víctors. Sí. Lo bueno abunda. Bueno, també estava l'Àlex Vergara, que també és un habitual dels tops. I al final... Sí, de fet, l'Àlex em va passar per sobre a quarts de final. Però bueno, no vaig poder fer res, vull dir, li tocava amb ell guanyar-me. Altres vegades serà al revés, això va com va. I tu, Carles, si vols afegir algun missatge? Sobretot que no tinguin por els que estan començant. Moltes vegades en el xat de la Lliga hi ha el típic que ho afegeix, que ha conegut, que acaba de començar, ostres, no vull anar-hi perquè fa molt que jugueu, jo no en sé. I altra gent que també porta poc, de seguida li diu opina, hi ha nivell per tot, hi ha bon ambient i al final aprens i tu passes bé aquell dia jugant. Jo subscric tot el que heu dit. Jo ja us ho vaig comentar, l'any passat no vaig poder anar a cap jornada. Aquest any mira si m'ho he ficat en sèrio, que la primera doncs, a les 5:30 em vaig aixecar per poder anar i espero poder anar a moltes més. I la veritat que l'experiència superbé, una comunitat molt sana, gent de molts puestos que alguns ja els tenia mig vistos pel xat i tal, però no havia ficat cara, i altres que el Carles, per exemple, sí que tenia trobat en PQs, inclús hem jugat, si no m'equivoco. Amb Django, anaves amb Django, me'n recordo. Sí. A mi també he jugat. Sí? Ostres, no me'n recordo. Sí, home, sí, un PQ que vas guanyar. Ah, hòstia, sí, és veritat. L'única derrota d'aquell PQ és meva. Ho sàpigues. Sí. Portaves el teu Vader blau. I va ser la primera ronda amb Thrawn, és veritat. Ronda 1 amb Thrawn, Databaul, va suar la gota gorda, jo també, però m'ho vaig emportar amb un parell d'interdictors ben jugats. I llavors amb l'Edi, crec que va ser l'Edi, em va fer fora de la possibilitat d'entrar al top perquè em va passar per sobre amb un boba vermell, no? Doble vermell. Va fer un fill. Però bueno, va com va això. Pues bueno, al final era això que vosaltres dèieu, vull dir que també repetia jo, no? Que jo coneixes amb aquestes persones que no els vas veient de lluny i al coincidir en un ambient molt més relaxat, doncs crees aquest vincle que potser en un PQ, per molt que no vagis a Cuchillo, per molt que no vagis amb aquesta mentalitat, no es dona la situació, no? I en canvi en una jornada de lliga on estàs allà de jaja, de jijis i tal, doncs és molt més aliena a que es cregui aquesta comunitat, aquest amiguisme, no? I que al final, pues, que passem a formar tots aquesta... Això el format és no competitiu, és molt important. Vam dir format no competitiu justament per això, per evitar que la gent penses que allò era un ambient a cuchillo. No. O sigui, ja et trobarà gent que vol guanyar i et farà passar
canutes la partida, Això està claríssim. Però no, la idea és anar allà, sofrir contra el teu rival de turno perquè te guanyarà i te farà jugar al teu màxim, però quan acabis unos jajas i un que cabrón m'has jugat aquest Vader que t'ha fet la partida, tio. Diu, sí, si no me sale en el top deck, me ganes tu, saps? Al final, la gràcia és aquesta, saps? I un missatge per tothom. Emplenar un cotxe amb 4 persones és molt econòmic. Vull Totalment. dir, de Vilafranca, podeu agafar 4, només heu de fer ser 4. Un que tingui carnet o 2, ideal, i feu un el viatge d'anada, un el de tornada, i aneu a qualsevol lloc de Catalunya, en una estona. Doncs sí. I qui diu això, diu Lleida, diu Tarragona, qualsevol lloc. Al final, si realment hi ha ganes, només que s'ajuntin 3-4 persones, ja no és un problema de, és que clar, és que si voy yo solo me gasto una pasta en cotxe. No, s'ajunten 3-4, a més, fas un cotxe sencer, mola perquè vas tot el viatge d'anada i de tornada, comentant la jugada, vull dir, són coses que al final aquell dia dius, ostres, m'ho he passat molt bé perquè he guanyat o he quedat quasi en el top o fet no sé què, i a més el viatge de tornada ho he anat comentant al cotxe i resulta que la setmana que ve sortim a un podcast i comentem la jugada i no sé què, al final mola molt. És darle vidilla al juego i fer alguna més que estar tots els dies treballant i tornant a casa i ja està. És una afició. Totalment d'acord. Més publicitat no puc fer, Jo ho intento. No, i la veritat és que és molt bona. Pues bueno, nois, Sí, faltaria una última cosa a la comunitat, que, bueno, l'Obi sí que ha portat el seu granet, és gent jove. Sí. En l'última jornada no hi va poder anar, tu saps, no sé si el coneixes d'algun altre match, però normalment porta el seu fill als tornejos. Sí. El vaig veure al campionat allà quan nosaltres estàvem petant la xerrada i... Clar, Sí, A saludar, sí. Sí. També va anar al PQ. Sí? Al Giro. Molt bé. Sí. Jo Sí. espero que la meva d'aquí 5 o 6 anyets, si encara dura el joc, pugui anar. Esperem que sí. Si no, tindré moltes showcases, moltes de fàstic a la col·lecció. Però bueno. Esperem que li donguin vida durant molts anys, perquè realment és el que heu dit al començament, que l'han sapigut fer molt bé el joc. A més, a tots ens ha agradat per la temàtica i el lore que porta, i només que el cuidin una mica jo crec que s'anirà afegint més gent al joc i llarga vida a l'Star Wars Unlimited. Ojalà Sí. Al sigui. final, si el Pokémon, amb els Pokémons que hi ha, que tampoc són tants, porta 20 i pico d'anys, o 20 anys, crec que porta ara, més o menys. No, 20 i pico, no 30 farà. Imagina't. Jo crec que Star Wars no ha de tenir problemes. Vull dir, si s'ha de fer 8 versions del Vader, cap problema, ja es faran. Això no és un problema. Al final jugarem Vader 1, Vader 2, Vader 3 o Vader versió 4, però això al final no importa. No, que jo crec que xitxa tenen per fer. I tant, segur que sí. Esperem això, esperem que el joc duri molt i esperem també que la Lliga Catalana d'Star Wars Unlimited també acompanyi en aquesta història. Ojalà. Bueno, pues, moltes gràcies als dos, sí, per haver, cedit a fer l'entrevista amb nosaltres, per tot el temps que us hem robat i que, pues, gràcies per aclarir-nos una mica més el funcionament de la Lliga Catalana i tot el que hem anat comentant al llarg de l'entrevista, i esperem veure'ns aviat, ja bé sigui. Jo intentaré, de veritat, ni que sigui la d'aquí el Tesseracto, anar a l'esdeveniment de Lliga Catalana, i si no, properament, si aneu els dos, de ben segur que ens veurem a Bilbao un moment o altre, així que... Doncs t'ha dit el mateix que tothom, t'espero a la final de Tesseracto, vale? Vinga, això... Allí intentarem estar, doncs. Doncs bé, res, moltes gràcies, com ha dit el Roger, per aquest temps que ens hem seguit. Espero que hem estat a gust i que serveixi perquè el nostre petit llanet de sorra, perquè gent que potser no coneixia o no sabia de l'existència de la Lliga Catalana o que ho havia escoltat però de passada, doncs que s'interessi i que faci aquest pas endavant, com heu dit, no? I perdi la por ja sigui una persona que jugui més cas o que ja tingui els seus formats de jugada que s'anomeni ja a una jornada. Així que bé. Res, senyors. Gràcies a vosaltres per convidar-nos també. I tant.
Ha estat un plaer, de fet, ens ha fet il·lusió fer la primera entrevista i que, de fet, fóssiu vosaltres que tant heu aportat als inicis d'aquest joc amb una iniciativa com ha estat la Lliga. Doncs bé, us esperim a vosaltres dos i passarem al tancament del programa. Correcte. Vagi molt bé. Adéu, guapa. Adéu, bona Adéu. nit. Merci. Bona nit. Adéu. Bé, doncs ara que ja hem escoltat l'entrevista amb el Carles i el Víctor i ens han explicat com han portat a la pràctica aquesta Lliga Catalana Establerts Unlimited, doncs acabarem el programa. Aquest programa se'ns ha allargat una mica més. Volíem afegir les seccions, però com que aquesta entrevista que ha sigut tan interessant i era tan interessant d'escoltar aquestes dues veus, doncs hem decidit de les 4 seccions les deixarem per un altre programa. Només des de Cròniques de Xandrilles volem animar a participar en aquesta Lliga Catalana. Com molt bé han explicat els companys, és una lliga molt casual on es fa créixer la comunitat i on de veritat es va disfrutar i és molt guai. Així que res, us animem a tots i totes a que no us ho penseu i participeu en aquesta lliga. Ja només per finalitzar, afegiré dient que el proper programa sortirà més aviat del que teníem previst, bàsicament per afegir aquestes seccions que no hem pogut afegir a l'episodi d'avui, que bàsicament seran, us portarem partides tutorial amb la baralla del Mando que us vam presentar el primer programa. Afegirem per portar de nou la secció del referèndum no vinculant, on un cop més el SAS es va desplaçar fins a Salt, on va participar en la primera jornada de la Lliga Catalana de Star Wars i des d'allí va preguntar a la comunitat per un tema en particular que veurem i esbrinarem la propera setmana. I en el mateix programa aprofitarem i inclourem la secció de cantina de reclamacions on el nostre àrbit de capçalera ens il·luminarà en els afers que no veiem clars en les cartes. Ara sí, moltes gràcies a tots per la vostra atenció, per sobretot subscriviu-vos, no deixeu de deixar comentaris i no res, ens veiem aviat per aquí. Que la força us acompanyi. Moltes gràcies i pilotari de la galàxia, uniu-vos.